L'Ajuntament de Flix ja ha posat en marxa un servei de vehicle elèctric compartit. Mitjançant una aplicació mòbil, els veïns de la població poden llogar el vehicle i utilitzar-lo amb un màxim de 24 hores i 200 quilòmetres. L'objectiu és poder millorar la mobilitat complementant el transport públic. Bàsicament complementar la mobilitat que a una zona rural tenim com pugui ser Flix, on el transport públic, malgrat hi ha estació de tren i malgrat hi ha autobusos de la línia de la C12, a deixar moltes necessitats sense poder tindre una atenció com cal o poder tindre una combinació que et vagi bé. Pensem que cada vegada més hi ha més gent que té carnet però no vehicle en propietat i que a més un cotxe compartit pot donar solucions puntuals també a necessitats puntuals, que no tens disponibilitat del vehicle habitual, que en una unitat familiar hi ha més d'un membre que necessita el mateix dia un vehicle, i pensem que totes aquestes casuístiques que es poden resoldre compartint un vehicle, doncs havíem d'explorar si realment hi havia demanda suficient per a tirar-ho endavant. Els tres primers mesos del servei són gratuïts. Després l'Ajuntament establirà unes tarifes en funció de l'ús que més s'escaigui a la demanda de la població. De fet, aquests tres mesos de prova gratuïta serviran per dues coses. Una, per veure si hi ha demanda suficient, i per l'altra, per veure la tipologia de mobilitat que els usuaris li donen. És a dir, perquè quan haguéssim d'establir tarifes, intentarem amollar-les al patró de moviments que es fa. No és el mateix doncs, que la gent agafi habitualment per fer desplaçaments curts o per anar a la feina, o que l'agafi per anar doncs, a ciutats d'un radi de 100 quilòmetres, com puguin ser Lleida, Tortosa o Reus, i en funció d'una cosa o l'altra adaptarem els preus, sigui per quilòmetres o sigui per temps d'ús. En els primers mesos del servei hi ha hagut una forta demanda i des de l'Ajuntament són optimistes en mantenir el servei un cop passi a ser de pagament. D'entrada estem contents, ha tingut una trentena de reserves en este mes, el vehicle ha fet més de 2.000 quilòmetres, gairebé 200 hores de funcionament. Són uns números que ens permetrien doncs, tirar endavant o seguir amb el cotxe compartit, amb la fase de pagament, que és la que vindrà després d'aquests tres mesos de forma gratuïta, i que ajudi a cofinançar, si no al 100%, doncs, en un percentatge suficient i poder mantenir el servei. És el primer servei de car sharing que ha entrat en funcionament a la Ribera d'Ebre.